amb les cames també, Ui, aquestes cames com han d'anar. Ja! Encendé, dale, andavo, enrere, encendé. La nostra presència avui aquí, al Rubimón, com el nostre suport als ajuntaments catalans, bàsicament té per objectiu, en tant que els ajuntaments són l'administració pública que té una gestió més propera a la ciutadania, el que volem és aliar-nos amb els ajuntaments per tal de donar a conèixer a la ciutadania que per transformar aquestes realitats desiguals necessitem que ells canviïn també determinades actituds de la seva vida quotidiana. Cada vegada més ens adonem, el conjunt de la cooperació catalana, la cooperació internacional, els actors de tota la comunitat internacional, ens estem adonant de la importància de complementar aquestes actuacions dels països del sud també amb projectes i amb activitats entre la nostra ciutadania, entre la ciutadania dels països del nord, per tal de donar a conèixer la situació d'aquests països, per tal de donar a conèixer les desigualtats entre els nostres països i els països del sud, perquè serà imprescindible que pel desenvolupament d'aquests països hi hagi també una transformació de les nostres societats.